Bona tarda a tothom. Crec que ha estat una bona idea convocar aquesta trobada per explicar a totes les persones interessades què fem des del que governem a l'Ajuntament durant els 2 primers anys de govern. Vull donar les gràcies al senyor alcalde per les responsabilitats que em va confiar quan va organitzar aquest govern. És cert que hi ha hagut moments on la càrrega ha pesat molt i he pensat que potser hauria preferit no tanta confiança, però he treballat molt perquè és una cosa que sé fer. I avui estic contenta de començar a veure resultats, que breument explicaré. He estat responsable de totes les feines de l'economia de l'Ajuntament, ingressos i despeses, de la gestió del personal, de més de 300 persones treballadores municipals, de l'atenció al ciutadà, conjuntament amb el regidor Rafa Ruiz, i de la promoció econòmica de Montcada i Reixac, on he donat suport al regidor responsable David Zambrana. En tots els camps he fet una orientació diferent de la que hi havia. L'economia de l'Ajuntament ha millorat, tenim ingressos perquè tenim indústria i molta activitat, però les despeses hi havia desordre. Amb gestions disperses per tot l'Ajuntament, sempre apareixien despeses imprevistes i tots els tècnics havien de dedicar temps a tasques que no eren del seu ofici. Hem centralitzat la gestió i ara controlem molt millor que no tinguem desviacions de despesa. També hem solucionat temes molt antics que s'arrossegaven des de feia molts anys. Per exemple, hem pagat a una família de Montcada més de 6 milions d'euros que devia l'Ajuntament, que venia d'una expropiació de fa quasi 50 anys. Eren molts diners i els governs anteriors no havien fet gaire esforç. També hem millorat els ingressos, per exemple, es perden molts diners perquè no es cobren la majoria de les multes i no és just. Que la gent que de bona fe les paga i l'espavilat se l'estalvia. Hem decidit recuperar la gestió de la Diputació, no ho fa gaire bé i creiem que millorarem molt els resultats. He hagut de dedicar moltes hores al tema del personal municipal. El govern anterior havia promès que aprovaria una revisió dels sous, que suposava un augment de cost important, i al final no va complir. Nosaltres vam trobar el personal enfadat per tot això i un conveni denunciat i els sindicats el volien negociar quan abans millor. Un conveni de més de 90 pàgines on els sindicats concentrats en totes les decisions de personal, de manera que només era possible modificar els sous un cop cada 3 anys. Era absurd, la llei obliga a gestionar-lo diferent, se gestiona diferent els sous del personal, és d'una manera àgil i flexible, per tant, saltar-se la llei per fer-ho pitjor no té sentit. Doncs bé, avui puc anunciar-vos que estem molt a prop de signar un nou conveni, molt més legal i senzill, passem de 90 pàgines a 40, amb milloraments de les condicions de treball, però amb un cost raonable, que es podrà pagar sense augment d'impostos. Està sent una negociació molt complicada i difícil, està costant moltes hores durant més d'un any i he de reconèixer que m'estan ajudant molt altres companys del meu equip. Des del principi vam crear per a la negociació un grup de treball en caps de fila dels 3 partits de govern i vull agrair públicament l'esforç, dedicació i paciència als regidors Andreu Iruela, David Zambrana i Rafa Ruiz. I també la dels negociadors dels sindicats que espero que signin aquest conveni. Una altra responsabilitat on puc anunciar canvis és l'atenció directa a la ciutadania i al veïnat de Montcada i Reixac. Aviat entrarà en funcionament una centraleta telefònica nova que permetrà una atenció personalitzada per telèfon, especialment per a les persones que tinguin dificultat per fer servir internet. El nou servei d'atenció a la ciutadania atendrà no sols personalment a l'Ajuntament, sinó per telèfon, per correu i per altres canals que anirem posant en marxa. Finalment, i amb això acabaré, vull fer referència a projectes que hem desenvolupat a la promoció econòmica sota la direcció d'en David Zambrana, que a més de la seva responsabilitat sobre la policia i la seguretat ciutadana, de la que després ell parlarà, treballem aquest tema
que és un projecte que ens fa molta il·lusió, que és el de serveis integrals d'orientació, acompanyament i suport a la inserció de les persones amb discapacitat o trastorn de salut mental. La veritat és que el nom és una mica llarg, però ho diu la cosa. Aquest fet ho fem amb la col·laboració tècnica d'una entitat catalana molt important i especialitzada en això, que és la Factoria Social de Terrassa, que crearem oportunitats i esperança per a aquestes persones que estimem, oportunitats de treball, culturals, formatives, saludables i d'acompanyament. Un altre projecte important és Montcada Inclou Indústria, que es treballa en col·laboració amb Aigües de Barcelona i treballa proporcionant oportunitats laborals a la indústria a persones amb dificultats per accedir al mercat laboral convencional. I la veritat és que podria explicar-vos més projectes en marxa o a prop d'estar-hi, però no vull robar més temps als meus companys, que també tenen moltes realitzacions per explicar, però una cosa sí que us puc assegurar, que treballem tots molt i amb tota la nostra força. I tota la nostra força és molta força per Montcada i Reixac. Moltes gràcies per la vostra atenció.